El fotollibre és una cosa única. Molta gent diu, no, és que mentre estiga internet, sí, està clar, o sigui, internet està, però per molt que vulguin i per molt que vulguin fer-ho aparèixer, no és el mateix veure una foto a internet que agafar un llibre tal qual i veure-lo, ¿no? No té ninguna comparació, ¿no? Entonces, n'hi ha varios temes, però, per exemple, per a mi, en tema de fotografia documental o de que és part de lo que jo he mamat en la fotografia, em pareix que els millors llibres de la història és Los Americanos, ¿no? Este de Robert Frank és únic. El tema d'este llibre, per a mi, de la manera que es va fer, com es va basar, en què la manera de fotografiar i les circumstàncies que es van produir damunt l'època, per a mi és únic. Damunt, jo crec que és el primer llibre, quan vaig començar a donar fotografia documental, el primer llibre que em van dir que era imprescindible per a un fotògraf. Entonces, la veritat, damunt este fotògraf és únic també. Este fotògraf té també una sèrie de fotos en València, que són, l'ha tret ara, farà poca cosa d'un any, que ha tret un llibre de València, del Cabanyal, molt, molt xulo, també. Este fotògraf per mi és dels millors de la història i serà per tota la vida. Després també tenim diversos. Este per a mi és un fotògraf, encara que este llibre, este projecte sobre els gossos no és el que és més adequat o el que m'agrada. Este fotògraf, Elliot Erwitt, és possiblement dels millors fotògrafos urbans que existeixen, que han existit mai. Entonces, també, un dels llibres recomanables, també, simplement per la seva visió, que em pareix supercuriós, per la seva visió dels animals, dels gossos, és una enamorada dels gossos, la seva visió que té, que són quasi que es trata com a humans, també una passada de llibre. Després, en temes ja més a nivell nacional, per a mi Xema Salvans, el fotògraf és per a mi de lo milloret que puga existir també, avui en dia en fotografia documental. Acaba de treure ara un llibre, Xema Salvans, que es diu The Waiting Game, que va sobre la prostitució de carrer, en el qual, gràcies a Déu, i estic superorgullós, he col·laborat jo en ell, vaig anar a fer fotografies en ell i acaba de treure un llibre que està tenint un èxit increïble, ha guanyat un premi als Estats Units i que crec que serà un llibre que donarà molt a què parlar. Jo encara no el tinc, no el disposo, però tinc moltes ganes. Me l'entregarà, espero que me l'entregui personalment ell. Entonces, per això. I després, com a fotògrafo també de carrer i un fotògrafo únic, jo crec que en la història de la fotografia és William Klein. Este és un clàssic, però este és un clàssic per a aquell que li agrada la fotografia documental, la fotografia urbana o inclús ja dins del fotoperiodisme, encara que no era fotoperiodista ni mucho menos, William Klein jo crec que és bàsic. Aprendre este fotògraf tiene un llibre d'esta magnitud, valga lo que valga, n'hi ha que tindre-lo. I així estaria moltíssim de rato, diguem, els llibres que no pararia, la veritat.